No és un grup senzill, però és que en aquestes alçades de la competició és gairebé impossible trobar-te uns rivals fàcils per avançar rondes en la Lliga Europea. L'Sporting de Portugal, campió de la Lliga Europea dels cursos 2018-2019 i 2020-2021, és el rival fort del grup. És un equip d'estrelles que buscarà un nou títol sota la direcció de l'ex del Reus, Alejandro Domínguez, i també amb l'ex rojinegre, Matías Platero. El segon rival és el Barcelos, a qui els de Jordi García ja es van enfrontar a Valdaño ara fa unes setmanes, en un partit que va finalitzar en empat a 2. El tercer i últim rival rojinegre negre és el Saint-Omer francès, el teòric equip menys fort del sorteig. La primera jornada enfrontarà reusencs i francesos el 26 de gener. Al febrer, el Reus li tocarà viatjar a Portugal per jugar contra el Barcelos i l'Sporting, una visita que els portuguesos tornaran al març. La darrera jornada de la fase és el 13 d'abril a França. Els altres grups són els següents. L'Oliveirense, el Benfica, el Liceo i el Calafell formen el grup A. El Porto, el Sarsanza, el Tricino i el Noia, el grup B. Al grup C hi ha el Barça, el Lodi, el Forte dei Marmi i el Valongo, mentre que al grup D hi tenim l'Sporting, el Reus, el Barcelos i el Saint-Omer. Els dos primers de cada grup jugaran la final a 8 de la competició prevista pel 5, 6 i 7 de maig.